Soy Sergio Serralvo, candidato a la alcaldía de Cornellá. Un ciudadano corriente y trabajador, igual que tú. Frente a la corrección política, la inmigración masiva, la discriminación positiva y el buenismo suicida, nosotros somos la alternativa. Si amas Cornellá y crees que primero son los de casa, vota Plataforma per Catalunya. Al teu fill li han donat una ajuda per al menjador i els llibres del col·legi? Estàs d'acord en repartir 4.000 milions d'euros en ajudes als immigrants? T'agrada que subvencionin les mesquites del teu poble amb diner públic? Si la teva resposta és no, estem d'acord amb moltes coses. Igual que tu, ja estem cansats. Aposta per Plataforma per Catalunya. Busquem solucions.